avui us ensenyem alguns dels llibres nous que han arribat a la biblioteca per fer-vos dentetes i que els vingueu a buscar. Per exemple, algun dels que ha arribat és aquest, El bosc dels germans. És un àlbum il·lustrat en què se'ns van ensenyant imatges amb una certa dualitat i a banda anem veient una progressió de coses que els van passant en aquests dos germans. I a part que les imatges visualment són impressionants, ens ensenya una dualitat d'estils de vida per fer pensar una mica, per fer-nos pensar a tots. També hi ha La Mofeta i el Teixó, que és una novel·la per a partir d'uns 10 o 11 anys i és molt divertida per llegir en veu alta, aleshores la recomanem molt per fer lectura dramatitzada amb els infants, perquè són dos personatges molt divertits que han de conviure, per tant parlem de convivència i de dues maneres molt diferents de relacionar-se. I per últim us presentem el llibre de El cervell humà, que és un llibre de coneixements. El destaquem perquè és molt interessant la manera com enfoca un tema molt complex com és l'òrgan del cervell humà. No escatima informació, per tant és bastant detallat, però a la vegada dona una visió molt quotidiana i dona exemples de la vida real i s'entén molt bé. Per tant, us el recomanem també moltíssim i us animem a que veniu a la biblioteca a consultar qualsevol d'aquests llibres.